Un 10% de les persones a qui et diagnostica la malaltia esclerosi múltiple són nens. Pensant en ells, la Fundació Esclerosi Múltiple i Supermercats Condis han organitzat l'onzena edició de la campanya solidària Una poma per la vida. La campanya consisteix en la venda de pomes a 1,50 € la peça a més de 500 botigues Condis. Tota la recaptació es destinarà al programa de la Fundació Esclerosi Múltiple per a la infància. Aquesta iniciativa meravellosa no hauria pogut ser un èxit mai sense la col·laboració dels més de 400 voluntaris que presencialment fan una feina inestimable a les nostres botigues. L'any passat va ser un any fantàstic i aquest esperem que ho puguem superar. Moltes gràcies per la vostra col·laboració i us esperem a les botigues. Recordeu que aquest any la finalitat és una finalitat especialment noble. Ens dirigim a l'esclerosi múltiple infantil. És imprescindible aquest any comptar amb la col·laboració de tothom i us demanem que compreu la poma per la vida. La doctora Martín Toré ha destacat la necessitat de diagnosticar la malaltia el més aviat possible. Els nens tenen una malaltia 2 vegades més greu que els adults, però l'eficàcia del tractament també és com el doble del que veiem amb adults. L'esclerosi múltiple és una malaltia neurològica que no s'hereda ni es contagia, però continua sent incurable. La campanya Una poma per la vida financia programes de suport als malalts i també a les seves famílies. A les persones que estan com jo, o que pot ser que ho estiguin, o que estan en una altra fase, doncs animar-les, i és el típic ànims, tira endavant, sigues valent, però és creure en la mateixa persona, és creure en tu i en la malaltia. Agafar-te-la com la teva amiga, perquè amb ella et despertes, amb ella dorms, amb ella fas l'amor, amb ella et discuteixes, ho fas tot amb ella. Els organitzadors de la iniciativa han recordat que durant els 10 anys de la campanya s'ha recaptat més de 500.000 €. Aquest any, l'objectiu és superar les 56.000 pomes venudes l'any passat. Els padrins d'aquesta edició són la xefa de Parellada, l'actor Ivan Lavanda i els membres del tricicle Joan Gràcia i Carles Sans. Tots junts han presentat la campanya tot cuinant diverses receptes amb pomes solidàries, en un acte conduït per la periodista Isabel Gaset. Durant 2 dies podeu comprar una poma per la vida, la poma solidària per lluitar contra l'esclerosi múltiple. L'esclerosi múltiple és una malaltia que s'ha de visibilitzar molt i per això us animo a comprar la poma per la vida a les botigues Condis. Bueno, a mi m'agradaria convidar-vos a tots a comprar pomes solidàries. Són unes pomes que valen només 1,50 € i sapigueu que estareu ajudant a persones que conviuen cada dia amb l'esclerosi múltiple, persones que quan jo sento els seus testimonis, la veritat és que em posa la pell de gallina, de la força, la valentia, l'esperit de superació que tenen i que només amb 1,50 € les podeu ajudar. Bueno, jo que diria a la gent és que... Compri pomes. Compri pomes perquè a cada poma que comprin estaran ajudant a la curació d'una enfermedad terrible que es diu l'esclerosi múltiple i que nosaltres hem comprat, tu quants quilos? Jo que avui em porto entre la setmana passada que estic acumulant poma per tot l'hivern i he comprat 1.000 quilos. Sí, això vol dir 1.000 €, eh? Sí, perquè és no. Però tot va a la Fundació Esclerosi Múltiple, que és una fundació que ajuda amb aquesta gent que desgraciadament pateix. En els Condis, els supermercats Condis. La poma per la vida es podrà adquirir a Catalunya els dies 9 i 10 de novembre.